Tant la societat de responsabilitat limitada com la societat anònima poden ser laborals, és a dir, són les conegudes societats anònimes o capitalistes, però laborals. Això què vol dir? Que almenys el 51% del capital social està en mans de treballadors, accionistes o partíceps de la societat. Però aquests treballadors no han de tenir un contracte qualsevol, sinó que ha de ser un contracte indefinit o a jornada laboral complerta. Per raó d'aquesta especificació tenen una sèrie d'ajudes i per raó d'aquesta especialitat necessiten no només els requisits normals de les societats anònimes o limitades, sinó que a més necessiten que el Ministeri de Treball i de Seguretat Social els hi doni o els reconegui aquesta categoria. Si en el decurs de l'activitat social perden la categoria, perdran els beneficis i les prestacions i s'hauran de reconduir o transformar a la societat que ells vulguin. A part d'aquesta societat, hi ha un altre tipus de societat, que és la societat cooperativa, que coneixem tots, i que és una societat que no és mercantil, però com us deia el primer dia, la mirem dintre del dret empresarial. La societat cooperativa, a diferència de les que hem vist fins ara, és una societat molt més lliure, molt més flexible. De fet, els requisits principals de la seva definició és que és una societat amb nombre de socis canviant i, sobretot, amb capital canviant, sempre. És a dir, és una societat on els seus propis estatuts diuen quin és el capital mínim, que pot ser molt mínim, per llei no es demana, el que ells fixin. I els seus propis estatuts també regulen com s'accedeix o com es funciona. Sí que s'ha de dir que els seus òrgans de representació són, evidentment, l'Assemblea General, tenen un Consell Rector, tenen un director, que és el que té la representació de la cooperativa, i tenen uns interventors, que són membres qualificats de la cooperativa que el que fan és intervenir, d'alguna manera, o homologar les decisions cooperatives i les comptes socials. Sí que s'ha de dir una pinzellada de cooperativa que és important, que és que l'esperit cooperatiu significa que és una societat que no està pensada només com les altres per obtenir benefici o amb ànim de lucre, sinó que està pensada per millorar la vida dels socis o fins i tot ofertar serveis o prestacions als socis a un millor preu. El fet de ser cooperatiu implica no només aquestes obligacions de caràcter econòmic, sinó que implica que el soci cooperador ha d'estar disposat a fer el que la societat li diu. És a dir, ha de treballar per la societat. Té dret a participar, té dret a ser escollit, pot ser director, pot ser interventor, té tota la capacitat de participació que no té en les altres societats, però alhora està obligat a fer el que li diuen i a creure's el que li diuen. I pel fet de ser societats cooperatives i pel fet de tenir determinats beneficis fiscals, també tenen obligacions importants. Una de les obligacions que és destacable és que han de constituir un fons de reserva propi, almenys amb el 30%, dels beneficis que obté la societat. Es diu que els socis cooperadors no tenen beneficis o no tenen participació en beneficis, però realment la tenen perquè ja és l'anomenat dret de retorn, on si hi ha excedents, la societat pot acordar fer un cert repartiment o extorn cooperatiu. Per tant, és una societat amb unes pinzellades, amb uns trets molt particulars i que requereix un estudi molt més ampli que aquestes petites reflexions. I per acabar, només us volia fer una reflexió del que s'anomenen les unions o agrupacions d'interès econòmic o les unions temporals d'empreses, que és molt diferent. Una agrupació d'interès econòmic, o el que hi ha en el fons d'aquestes agrupacions, és un ànim corporatiu. És a dir, quan hi ha un projecte gros i diverses societats de les grosses decideixen unir-se i crear una nova societat que té personalitat jurídica pròpia, té òrgans de govern propis i amb aquesta nova societat, amb aquesta agrupació d'interès econòmic, porten endavant el projecte. Quan s'acaba el projecte es dissol la societat. Sempre estan pensades així. Una de les pegues que té, important, és la responsabilitat. Les agrupacions d'interès econòmic, per raó que estan formades alhora per altres societats, persones físiques o jurídiques,
no escapen a la fórmula de no tenir responsabilitat. És a dir, totes les societats que formen l'agrupació són responsables subsidiàriament a l'agrupació. Si passa qualsevol cosa, cadascuna d'elles respondrà amb el seu patrimoni propi. Clar, si són grans societats alhora, el patrimoni propi s'acaba en el patrimoni social. És a dir, que la enginyeria jurídica funciona i sempre hi ha un aturador. Les unions per interès econòmic no tenen personalitat jurídica pròpia. Són unions puntuals que es fan entre societats també per projectes, per obres concretes o per coses petites, però que no tenen aquesta personalitat jurídica pròpia, no s'inscriuen en el registre mercantil, per tant, és molt més laxa la seva Constitució i és ben bé per una coseta petita concreta. Però aquestes agrupacions d'interès econòmic estan pensades per aquestes grans societats. Veig ara Dragados, Copisa, totes aquestes tipus de societats que quan agafen una obra d'aquestes, un AVE, un pont, una cosa d'aquestes, necessiten constituir una forma jurídica que els depassi a cadascuna d'elles.